Per conmemorar el Dia Internacional de la Dansa, la Casa de la Cultura presenta el espectacle Retratos de Antaño. La companyia de dansa mediterrània plasma un recorregut pel ball flamenc en la dona, un segle de ball, d'art i d'ensenyament inesborrable. Retratos de Antaño fa una mirada del ball en la dona des de principis del segle passat fins a l'actualitat, imprimint i plasmant la seva evolució tant artística com estètica i humana. Una manera de valorar i sentir les diferents expressions del ball per cada artista. Retratos de Antaño està dirigida per José Huertas i Marta Fernández. La podran veure diumenge a les 7 de la vesprada a la Casa de la Cultura. Les entrades ja estan a la venda.